la bicicleta Brompton ha estat pensada per contribuir a la mobilitat urbana, pacificar el trànsit motoritzat i potenciar l'ús combinat de la bicicleta i els transports públics. La facilitat de portar-la amb tu al cine, a la feina, en els transports públics i la seguretat contra robatoris ha disparat l'ús d'aquesta bicicleta plegable a Barcelona. Segurament, Andrew Ritchie, en dissenyar aquesta petita joia de la tècnica fa més de 30 anys, no va pensar mai que es podria fer servir per competir. L'entusiasme d'en Pere Ferrer, un excorredor ciclista, i la col·laboració de Bike Tech han propiciat que es faci a Barcelona el primer campionat mundial de Brompton. La Brompton és una bicicleta que encara es fabrica artesanalment a Londres. L'organització va decidir que en homenatge a aquesta visió històrica de la Brompton, els participants ho fessin en vestit de gala. Per fer encara més singular la competició, el circuit també va ser de disseny. Es va utilitzar un dels edificis més emblemàtics del Fòrum de Barcelona. A part dels corredors catalans, hi van participar persones de fora del país que viuen a Barcelona, però dels 72 inscrits, alguns es van desplaçar expressament des dels seus països d'origen.